Com esteu? Entrem una setmana de temps força mogut. Aquest dimarts ja serà un dia més variable, amb més estones de cel mig ennuvolat i les primeres pluges que sobretot arribaran a última hora, especialment a les comarques del nord-est, a les de Girona, i també en menor mesura començaran a aparèixer també en sectors de les Balears. De forma més dispersa, alguns altres ruixats també poden anar apareixent en punts del Pirineu, Prepirineu, algunes comarques prelitorals, Terres de l'Ebre, però de moment aquest dimarts encara seran en tots aquests sectors bastant aïllats i poc importants. Borrasca important, la que es formarà durant sobretot la matinada de dimecres al Mediterrani, i per tant, de cara a dimecres, pluges al matí i tarda abundants, molt abundants, sobretot en sectors de les Balears, on es poden arribar a superar els 100 litres per metre quadrat. A Catalunya, de moment, durant bona part de dimecres, una mica més intermitent segurament, o amb quantitats no tan significatives. De cara a última hora, aquesta borrasca podria també afectar de forma més clara ja a molts sectors de la costa i prelitoral de Catalunya, amb pluges que aquí podrien ser també ja més abundants. Per tant, situació de pluges abundants i extenses la que esperem entre dimarts a vespre i sobretot de cara a dimecres, però a més, molt destacable també el vent i l'alteració marítima que hi haurà degut a aquesta borrasca, a causa d'aquesta borrasca, sobretot de cara a dimecres, cops de vent que, com veieu, per exemple, dimecres a la tarda podran superar els 50 km/h en molts indrets de la costa i prelitoral, probablement de forma local cops de més de 70, i això el que farà és que, lògicament, el mar quedi molt alterat, amb onades que podran superar els 3 i 4 metres segurament en alguns trams de la costa. Per tant, situació marítima molt complicada també la que hi haurà al centre de la setmana. Tot això, a més, farà que també les temperatures vagin clarament a la baixa. Aquest dimarts es notarà sobretot el descens al nord i nord-est, però a mesura que avanci la setmana cada cop s'anirà fent més evident. Dimecres, per exemple, ja tindrem temperatures més baixes en general i fins i tot descensos de 7-8 graus, com veieu, en algunes comarques del nord. Per tant, setmana clarament de tardor, sobretot al centre, que és quan notarem més ja que som en aquesta nova estació. Quedem aquí, com sempre, a un parell de les fotografies que ens heu enviat avui de l'eclipsi de la superlluna d'aquesta nit.